i acabem, com deien, mirant, intentant posar una mica de pausa al plató. Després de tanta marxa, una marxa cicloturística, també parlàvem d'aquest cap de setmana amb el Dream Team, avui dilluns, que bé dilluns, i que no sigui un dimecres i que comencem la setmana també relaxant-nos. Què tal, Judit, com estem? Hola, bon dia, bonica. Escolta'm, ja veus que una mica el ralentí posat, parlàvem que avui el protagonisme el té una tècnica hawaiana. Exacte, mira, avui he vingut vestida per l'ocasió. Sí, m'agrada, ja vens amb les floretes. Però com ho importem, això, aquí? Explica'm. Val, el que us proposaré avui és prové d'antics pobles de Hawaii. És un mètode sanador, més aviat també és una filosofia de vida, que parteix d'una premissa fonamental, que és la de que cadascú de nosaltres crea la seva pròpia realitat. O sigui que tot allò que ens passa en el nostre dia a dia, en les nostres relacions interpersonals, d'alguna manera té a veure amb tot aquell material que forma part del substrat del nostre inconscient. O sigui, és des de dins meu que genero allò que em passa fora. Llavors, si part d'aquest material, que acostuma a ser així, part d'aquest material que hi ha en el nostre subconscient és un material que prové de memòries doloroses, de creences que ens limiten, d'una mena de culpabilitat, d'actituds estrictes amb nosaltres mateixes, el que ens estarà passant a fora, la realitat que ens estarà passant a fora, té a veure amb aquest material intern i el que ve a fer és a reafirmar i confirmar aquest material intern. Llavors, per fer canvis en la nostra realitat, primer hem de fer canvis en aquest material. És a dir, és una miqueta entendre que el que sentim, el que fem, és el que acabem rebent dels altres. Vull dir, una miqueta com treballa, no sé si és el karma o és el que n'hem parlat, no? Tal com ets, què fas, és el que acabes reflexant una miqueta el... Té a veure amb el que es parla del karma, té a veure amb el que es parla sobre la llei d'atracció, en el sentit de que tu atraus a la teva vida allò que ressona amb tu. Si el que ressona amb mi és negativitat, clar, el que m'arribarà és negativitat per reafirmar-me. Si ressono més des de l'acceptació, des de l'amabilitat, des de la comprensió cap a mi mateixa, el que m'arribarà, el que estaré generant en la meva realitat són aquelles situacions que ressonin amb això i que confirmin que la vida és amable, és comprensiva i... Molt bé, anem a posar-ho en pràctica? Exacte. Perquè avui no ens posem d'empeus, eh? No, avui ho farem així assegudes. Mira, avui el que passa que porto un mirall. Un mirallet, molt bé. Perquè podríem fer-ho sense mirall, li afegeix un punt de dificultat a la tècnica el fet de fer-ho amb mirall, perquè ens obliga a mirar-nos a nosaltres mateixes. Molt bé. Te'l deixo perquè facis la pràctica així. Del que es tracta és d'aprendre'ns una mena de mantra o oració molt senzilla, amb paraules que ens sonaran perfectament, però que potser no estem acostumades a dir-nos-les a nosaltres mateixes. I es tracta aquest mantra és ho sento, perdona'm, t'estimo, gràcies. És un missatge, és una oració, és un mantra que ens hem de dirigir a nosaltres mateixes per treballar aquest material, aquest substrat inconscient que està d'alguna manera determinant una realitat que moltes vegades no ens agrada. Llavors, ho sento, quan em dic ho sento a mi mateixa, davant del mirall o en silenci o envio aquestes paraules cap a mi, ho sento d'alguna manera vol dir reconèixer que jo mateixa m'he impedit, he posat obstacles en la meva pròpia felicitat. És un reconeixement de que jo sóc responsable d'allò que em passa. Perdona'm és treure'm culpabilitat. Reconec que jo m'he impedit moltes vegades la meva pròpia felicitat, però deixo de culpabilitzar-me.
perquè si jo ressono amb la culpa en lloc de amb el perdó, el que atrauré són aquelles situacions que em fustiguen i que em fan, no? Que una mica com que em fan pensar que m'ho mereixo, perquè com em sento culpable, el perdó és una altra cosa, el perdó és acceptar que això ha estat així fins a dia d'avui i a partir d'ara serà diferent. T'estimo, quan et dirigeixes a aquest t'estimo cap a tu mateixa, t'estàs posant en valor. I com costa, Com costa, moltíssim, moltíssim. És reconèixer-te, és acceptar-te tal com ets. I quan ens diguem gràcies, d'una banda és també com confiar en que el procés de canvi s'ha posat en marxa. I em dono les gràcies a mi mateixa per haver fet aquest pas de transformació i també ressonar amb l'abundància. Ser agraïts i agraïdes ens connecta amb l'abundància de la vida i si estic contenta amb el que soc i amb el que tinc, m'aniran arribant més coses. És aquest efecte ressò, és aquest efecte atracció. Ara que dius això, cal que, per exemple, en cada una d'aquestes paraules, cada un d'aquests mantres que ens hem d'anar repetint, visualitzem o intentem buscar, no sé, alguna de les raons, algun dels motius, o, no sé, per acabar d'introduir-nos, no? No sé si ho recomanes. Podríem fer-ho i també podem simplement dir-nos aquestes paraules sense buscar res en concret. És com que fins i tot, és que moltes vegades passa, quan treballo això en consulta, que la persona es bloqueja i és incapaç o no sap per què s'ha de dir ho sento, però li costa molt dir-ho. És igual que no li trobem sentit, que no ens ho creiem, que aquestes paraules dites a un mateix tenen un efecte transformador brutal. Vull dir, no cal anar a buscar el material precís i detallat, potser sortirà sol. Potser quan tu t'estiguis dient aquest mantra començaran a sortir aquelles memòries que són les que et generen dolor o aquelles limitacions internes que són les que t'estan bloquejant per ser feliç. Però sovint reviure-les acaba sent també, no sé si, ara deies, ho sento, perquè potser he fet certes coses o he pensat certes coses que han provocat que ara arribi aquí o sigui així. El reviure-les a vegades, no sé, vull dir que ara parlaves en consulta, no fa que es remoguin cosetes? Es remouen i quan fas aquesta dinàmica per primera vegada davant del mirall i et mires als ulls i et dius aquestes paraules, ja t'ho dic, moltes vegades el que et surt és una emoció continguda i et surt també moltes vegades la incapacitat de poder-t'ho dir. És com que hi ha gent que em diu no sóc capaç de dir-me t'estimo mirant-me als ulls. Vol dir que s'està removent un material sensible i important que comença a sortir a la llum. Llavors, una de les paraules que ens hem de repetir és la de gràcies. Llavors, fem-la servir també per agrair que aquest material està sortint a la llum i que l'estem podent començar a veure, per més dolorós que sigui, perquè si no el veiem, està conduint la nostra vida també. Un cop veiem aquest material dolorós i agraïm que estigui allà i seguim repetint ho sento, perdona'm, t'estimo, gràcies. Davant d'aquell material li anem demanant a aquell material perdó, ho sento, gràcies, t'estimo. Hi ha quelcom que es transforma i potser al principi ens serà molt difícil, però jo us convido a fins i tot quan més difícil és, més vegades ho heu de fer. Tu que has tingut, imagino que ara deies, en consulta, gent que ho ha posat en pràctica, imagino que també ho deu haver posat en pràctica d'una manera més tranquil·la a casa. Quina és l'evolució que la gent nota i que et comenten? El que acostumen a comentar-me, a part, us diré que és una dinàmica 100% eficaç. El que acostumen a dir-me és que si han estat practicant, perquè també és una mica com totes les tècniques que proposem aquí, no tenen una eficàcia per si mateixes si no les poses en pràctica. O sigui, necessiten que ho facis, que siguis constant i perseverant en allò.
per veure'n resultats. I en una setmana, gent que ve un dia a consulta i ve a la setmana següent, han notat el poder transformador d'aquest mantra. Vull dir, es senten millor amb elles mateixes, han après a perdonar-se alguna cosa, són capaces de treballar en consulta algun tema que fins llavors no m'havien comentat. S'obren portes cap a un present i un futur millors. Realment és molt efectiva, tot i que al principi sembli una mica simple o pugui semblar ridícul dir-te això al mirall o pugui semblar dolorós. I amb quina freqüència ho hauríem de fer? O recomanes? El que et comentava abans. Si tu avui, quan arribis a casa, proves de fer-ho davant del mirall... Jo ho puc fer ara, però no tindrà el mateix sentit que, òbviament, si decideixo fer-ho tranquil·lament. Exacte. Traslladar-m'ho a... Et mires al mirall i et dius aquestes frases i de cop dius, ostres, m'ho sento, vaig bé, però quan em dic perdona'm, hi ha alguna cosa que se'm remou, doncs igual m'he de quedar amb aquella paraula i dir-la 5 vegades més. Perdona'm, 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 perdona'm. I a força de repetir-ho, la teva pròpia actitud amb aquella paraula dita cap a tu mateixa canvia i acabes sentint aquell perdó. O sigui que tantes vegades com ho sentis, tantes vegades com ho necessitis, i quasi que ho hauríem de fer tots i totes cada dia, això. Cada dia. I sempre et pregunto si hi ha algun, no sé, si el context o igual l'espai o directament davant d'un mirall, una zona on estiguis bé, no sé, vull dir, com ho recomanes? Clar... Jo crec que necessites certa intimitat. Exacte. Estàs parlant amb tu mateixa. Sí. Que ho podries fer estant amb gent i en un moment donat sents que pel que sigui has fet alguna cosa, has generat una realitat en aquell moment, que veus que és incòmode per tu i que no t'estàs fent bé, doncs en aquell moment donat pots pensar-ho. Els mantres es poden dir en silenci i ho pots pensar i la resta està succeint normal i tu per dins t'estàs dient ho sento, perdona'm, gràcies, t'estimo. Per l'ordre que tu vulguis, igual només una paraula, ho sento, ho sento, ho sento, ho sento. Perquè ara m'acabo d'adonar que el que estava fent no era una cosa saludable per mi, que no estic treballant en favor de la meva felicitat. Això ho podem detectar. I tant. Judit, escolta, m'ho hem de deixar aquí, però recordem aquests 4 mantres, aquestes 4 paraules, que, mira, escolta'm, treballar-les en intimitat a veure quin resultat ens acaben donant. I important aquestes tècniques hawaianes, que mira, escolta'm, que ens les portis tu i sempre conèixer una miqueta més sobre aquestes tècniques psicocorporals, ens va superbé aquí al programa. Judit, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a tu. I ens veiem ben aviat. I tant. Nosaltres ho deixem aquí, però sí que us animem a que practiqueu a casa, com sempre ho diem, i ens veiem demà dimarts, com sempre de 12 a 1 aquí al Té de Tot. Que vagi molt bé, fins demà.